Molt bé, doncs avui del que es tractava era de plantejar la possibilitat de construir projectes, processos de transformació social. A nosaltres normalment se'ns critica perquè no tenim normalment idees, se suposa que no tenim idees per plantejar alternatives a la societat actual i veritablement del que es tractava avui era de demostrar que sí que en tenim. Del que es tracta és de posar sobre de la taula que la societat capitalista, el model capitalista està esgotat i que com a societat hem de començar a pensar formes d'organització que ens portin a superar aquesta dinàmica econòmica i social, diguem-ne, fracassada. Llavors, això es pot fer des de moltes perspectives. I avui del que es tractava és d'explicar com la transformació social cap a una societat diferent ha de passar per la democratització de l'economia i ha de passar d'una forma important també per tenir una estratègia de desenvolupament diferent, alternativa, que tingui molt en compte les potencialitats del territori i les necessitats de la població que viu en el territori. Això qui ho ha de fer són les persones que ja estan en processos de transformació, perquè justament la nostra societat és rica en processos de transformació social, i del que es tracta és que totes les persones que ja porten una pràctica social alternativa comencin també a discutir, a dissenyar aquest discurs d'una societat en conjunt, en general, diferent i evidentment millor i més digna de ser viscuda que el capitalisme actual. La persona que avui en dia té aquesta voluntat de mobilitzar-se és que es posi en contacte amb persones com ella que ja s'estan mobilitzant segurament molt a prop de casa seva, que ja estan plantejant coses diferents, que estan plantejant projectes, que estan proposant processos de transformació social, que es posi en contacte amb ells i que vegi quines coses ell pot aportar o ella pot aportar a aquestes dinàmiques. Dinàmiques que a mi em sembla que avui en dia passen sobretot per la defensa dels drets socials, aquest és un fet essencial, fonamental, pensar en una societat que no curarà les seves persones, els seus malalts, o que comenci a dissenyar ciutadans de primera i ciutadans de segona és un problema, pensar en societats que les persones grans no disposaran de pensions dignes per poder viure dignament en els seus últims anys de la vida, o que els sistemes educatius que cada cop el que fan és posar més diferències entre les persones a partir de les seves, en aquest sentit, riquesa, de la seva riquesa o de la seva pertinença social, és una societat que em sembla que té molts àmbits de participació per la seva transformació. Que segurament, a més, penso que els ajudarà a ser persones més plenes, més dignes i a estar més contentes de la seva vida, perquè al final cada cop és més evident que els valors, que els paràmetres, que els camins que el capitalisme ens proposa, que la societat ens proposa per ser feliços, per estar contents, cada cop són camins que més que portar-nos a la felicitat i a la plenitud humana ens porten a l'angoixa i a la frustració. Jo el que li diria és que l'economia, la societat, no és un castell de focs artificials i que no ens podem deixar, en aquest sentit, enlluernar pels castells de foc artificials. No podem pensar que de la nit al dia sortiran solucions màgiques que solucionaran els problemes que tots i totes tenim plantejats i que el que cal és construir societats, cal construir sistemes econòmics que ens permetin viure dignament. Al final, segurament hi haurà poques persones, les que siguin, que podran trobar un lloc de treball en aquest procés de producció que segurament serà precari, deixarà molt que desitjar des de la dignitat del treball i des de la dignitat de la persona, però segurament això no és la solució social que tots i totes pensem per una societat com la que voldríem. Que per tant, el que jo diria és que més enllà dels focs d'artifici que ens poden servir per cloure una festivitat concreta, el que hem de ser conscients és que hem de construir processos, hem de construir societats que veritablement, no només a nosaltres, sinó a totes les persones i a les que vindran després de nosaltres, els garanteixin possibilitats de viure dignament. I que això existeix. Tenim els recursos per fer-ho. Els recursos hi són. Del que es tracta és que ens sapiguem organitzar, que els sapiguem distribuir i que ho sapiguem fer d'una forma que sigui efectiva i satisfactòria per a tothom. A més, també els diria que en bona mesura avaluïn com s'ha produït la posada en escena d'aquest projecte econòmic que els ha de solucionar els problemes. Jo el que diria és algú de les comarques de Tarragona, del territori de Tarragona, ha pogut participar en el disseny d'aquest projecte? La societat civil, organitzada i no organitzada, ha pogut saber, ha pogut conèixer quines eren les implicacions que aquest projecte té, quines són les potencialitats i què suposa? Em sembla que no, perquè de fet avui ho hem conegut quan ningú no en tenia pas pràcticament coneixement. Per tant, em sembla que també des de la dignitat democràtica el projecte deixa molt que desitjar.
deixant de banda la paradoxa que representa que els mateixos que es van posar en la crisi, com per exemple el senyor Bañuelos, a través de la seva immobiliària Astroc, una de les grans primeres immobiliàries que va fer fallida quan la bombolla immobiliària va punxar, ara es presentin com la solució justament dels problemes que ells van ocasionar.